Bueno, benvinguts. Parlarem una mica de la FUE. Jo crec que tots els que esteu aquí més o menys ja sabeu de què va el projecte FUE. La FUE, què és i per què vam decidir al seu moment implantar-la? Aquesta és una mica la situació que es trobava un empresari quan havia d'iniciar una activitat, havia de fer un tràmit. Vale? Però és igual. Importa més que vegin la pantalla. Un empresari davant l'administració es trobava això, un itinerari de portes on si tenia sort l'havia encertat, aquí no és, potser ves al departament de tal, ves a l'Ajuntament, no sabem molt bé. Cadascú de nosaltres l'informava del seu petit àmbit de competència. Per això, al seu moment es va decidir tirar endavant el pla de la finestreta única empresarial. I avui us tinc que parlar una mica de en quin punt estem a la FUE, què hem estat fent aquests anys. La FUE va tindre un primer pla d'implantació que era del 2011 al 2014 i ara acabem de tancar el segon pla del 2015 al 2017. Quines coses han fet durant aquests anys? Quan vam començar el pla de la FUE, a l'oficina de gestió empresarial teníem 9 tràmits de l'àmbit, 9 tràmits estatals que corresponen sobretot als autònoms, la creació de societat limitada, les marques i patents, i 136 tràmits de la Generalitat que es portaven a l'oficina de gestió empresarial. Va arribar la FUE, vam començar a treballar, vam començar a simplificar, vam eliminar tràmits, hem anat incorporant tràmits, com tots vosaltres sabeu, dels vostres departaments, a dintre de la finestreta única, i en aquest moment el catàleg de tràmits de la FUE són 539, molts són de la Generalitat, són d'aquests 513, però durant aquest segon pla de la FUE el que hem fet ha sigut incorporar aquests 17 tràmits dels ajuntaments, de l'àmbit local, que són pocos però matones, perquè aquests 17 tràmits dels ajuntaments són els que han de fer pràcticament totes les activitats. S'estableixen al territori, han de demanar els tràmits dels ajuntaments a inici d'activitat. Característiques d'aquests tràmits que tenim. Amb dies de tancament de la FUE, ara mateix, tenim encara un 45% de tràmits en presencial i un 55% en electrònic. I dels nivells de servei FUE, des de la FUE que es fa, s'inicia, informa i finalitza el 32% dels tràmits, o sigui, el moment que algú està fent aquest tràmit ja se l'emporta fet, s'informa d'un 11%, i s'informen i inicien el 57. Estaria molt bé que tots els tràmits els poguéssim iniciar i finalitzar, però alguns tràmits són molt complexos i simplement no és possible. Quins són els clients de la FUE? En aquest moment, de cada 10 clients que estem atenent a través de la FUE, 3 són presencials i els altres són tots virtuals. Ja estan tots fent tramitació electrònica i això està pujant. Realment, quasi són 2 en presencial i 8 en electrònic. D'aquests tràmits que hi ha al catàleg FUE, i això és important perquè entre tots puguem fer avançar la tramitació electrònica, quin tipus d'identificació digital estem exigint? Si esteu treballant en tramitació electrònica sabreu que la identificació digital és una de les barreres a la implantació dels tràmits en electrònic. En aquest moment, de tots aquests tràmits que hi ha al catàleg de la FUE, més del 50% els estem demanant certificat digital, que és una identificació molt forta. Tenim un 23% que funcionen amb IDCAT mòbil, perdó, és IDCAT mòbil? Sempre, no sé mai, com que van canviant IDCAT SMS, IDCAT mòbil, ho he dit bé, que és un tipus d'identificació més feble, però que està funcionant molt bé i és molt més accessible per un tipus de professionals, els autònoms, que difícilment estan fent anar el certificat digital i els hi costa molt. Un 12% no ho requereix i uns altres van amb contrasenya. Per què us vull insistir en aquest punt? Perquè realment, si el tràmit per si no ho requereix, hauríem de procurar no exigir identificacions fortes. I tenim una certa tendència a dir, no, això amb certificat digital. Ens hem de plantejar molt bé quan realment només un tràmit pot anar amb certificat digital, perquè és un impediment d'accés per molta gent, per molts professionals.
Dins del catàleg aquest FUE, la presentació la tindreu disponible, no cal que entrem ara en detall de com estan els tràmits de cada departament, quin nivell de servei tenen i quin canal de tramitació tenen. En vermell està electrònic i en gris presencial. I com sabeu, tenim l'obligació de tindre-ho tot en electrònic d'aquí no res, d'aquí pocs mesos. La implantació de la FUE al territori, aquells tràmits municipals que us hem dit i que els ajuntaments siguin FUE. Durant aquest segon pla de la FUE va ser el leitmotiv principal del segon pla, la implantació al món local. Ho hem aconseguit força bé si ho considerem des del punt de vista d'ajuntaments. Estem ja pràcticament a tot Catalunya, la FUE està implantada als ajuntaments. Ara, què passa quan considerem la població beneficiada per la FUE? Que tenim un 23% de població de Catalunya que encara no pot gaudir dels innombrables avantatges de la FUE. Per què? Perquè ens falta l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona, evidentment, té els seus propis sistemes de tramitació, és un ajuntament amb una complexitat especial i estem treballant amb ells, però encara no és FUE l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, com que ells tenen el 21% de la població total de Catalunya, a nivell de població tenim un 23% que encara no l'hem convençut. Una mica de resum del que eren els plans de la FUE. El primer pla de la FUE, que era aquest del 2011 al 2014, què van fer? O sigui, el primer pla de la FUE va ser com dir, bueno, aviam què hi ha. Vam fer una mica el catàleg de tots els tràmits que podien afectar a les activitats empresarials, saber què hi havia i començar a destriar quins eren necessaris, quins no, etc. I al segon pla de la FUE vam començar a fer la FUE de l'empresa, buscant que es pogués tramitar des d'un únic punt, que és el que està oferint la FUE, buscant implantar criteris comuns i seguretat jurídica i, sobretot, la implantació al món local. La gran tasca del segon pla de la FUE ha estat passar per la llei de simplificació, aconseguir que tots els ajuntaments, amb els tràmits que són FUE, tinguin els mateixos requisits, que això potser no se li dona la importància que... o potser no sembla molt important, però ho és molt, perquè abans de la llei de simplificació, per obrir un negoci sense risc, com pot ser una floristeria, en un ajuntament et demanaven unes coses i en un altre te'n demanaven unes altres. I això multiplicat pels quasi mil, són quasi 1.000 ajuntaments de Catalunya. Això a la gent li generava una incertesa de dir, si jo vull obrir un negoci, com pot ser que l'ajuntament del costat no ho facin així? I de vegades una implantació de negoci, estàs pensant entre dos municipis, has d'anar a l'un, has d'anar a l'altre, era una queixa comú. Estem acabant el segon pla de la FUE i haurem de pensar què fem el tercer. S'admeten suggeriments. Jo us he fet una pinzellada així ràpida sobre els resultats de la FUE i ara us explico una mica les eines de la FUE. Probablement molts de vosaltres ja les coneixeu. Les eines de la FUE són Canal Empresa, la cerca guia de tràmits, i us explicaré una mica què estem fent per avançar amb l'àrea privada de l'empresa. Tots coneixeu Canal Empresa? Qui coneix Canal Empresa? Bueno, bastants. I qui coneix la cerca guia de tràmits? Bueno, menys. I l'àrea privada de l'empresa o la carpeta de l'empresa? Coneixeu què fa i... Vale, encara menys. O sigui, anem de més a menys. Canal Empresa és un web molt gran, té moltíssimes pàgines, molta profunditat i és el portal electrònic de la FUE. Tots, de tots els departaments que esteu aquí, teniu continguts a Canal Empresa. I aquests continguts de Canal Empresa són vostres. Us ho dic també com una demanda d'ajuda. Entreu a Canal Empresa, mireu què tenim i ajudeu-nos a mantenir els continguts actualitzats, perquè són vostres. I nosaltres som la FUE, som la OGE, i no som experts en els vostres continguts, i se'ns desactualitzen, i de vegades no podem estar al cas de tot. Sempre estem oberts a que ens digueu, a que ens ho proposeu, a que ens dongueu nous continguts, a que ens digueu el que no està bé.
Canal Empresa és un portal molt gran, té dues funcionalitats, una informativa i una de tramitació. A la part informativa, tots els continguts informatius de Canal Empresa estan agrupats a la subhome Què voleu fer? És una de les pestanyes, la segona pestanya que té. De tots els continguts que poden afectar a una empresa, els continguts informatius, els vam agrupar en tres grans classificadors, que són el de cicle de vida, o sigui, els continguts que tenen que veure amb el moment vital de l'empresa. Jo tinc una idea de negoci, vull iniciar un negoci, tinc un negoci i vull créixer, o vull tancar un negoci, que també és una possibilitat. Hi ha una altra part de continguts que són els sectorials, els que afecten a les empreses de cada sector, que és, a més, el gruix de competències de la Generalitat i que són continguts molt diferents, perquè no té res a veure una empresa instal·ladora amb un nucli zoològic o amb una empresa de salut, o cada sector té la seva idiosincràsia. I després hi ha els serveis per temes, que són tots els continguts transversals. Treballadors, finançament, etc. Quin tipus de continguts especials té Canal Empresa? Canal Empresa té alguns continguts que són propis nostres, com per exemple Vull ser autònom, que és un tràmit que tenim nosaltres, on hi ha agrupada una sèrie d'informació que procurem que sigui sempre amb orientació client i transversal. Igual que Vull ser autònom, tenim Vull muntar un bar, on hi ha informació que afecta el Departament d'Interior, el de Salut, el de Comerç, etc., i està tot agrupat. Aquest. O continguts sectorials com establiments turístics, etc. Només us faig una pinzellada perquè molts coneixeu Canal Empresa i espero que els que no coneixeu, al sortir d'aquí, i entreu, per favor, i xafardegeu una mica. L'altra banda de Canal Empresa són les fitxes de tràmit, la part de tramitació. Jo no entraré a les fitxes de tràmit perquè el Jorge us ho explicarà després més intensament. Només us remarcaré les peculiaritats que té la fitxa de tràmit a Canal Empresa de tràmit municipal. Tots els tràmits que estan a Canal Empresa, tots els tràmits de Canal Empresa que són Generalitat, són exactament els mateixos que es veuen a Tràmit Gencat o que es veuen a cadascun dels vostres departaments. La fitxa de tràmit és la mateixa i es veu als tres portals. Quins tràmits es veuen a Canal Empresa? Els que tenen com a destinatari algun perfil empresarial, autònom, petita empresa, mitjana empresa, etc. Tots els tràmits Gencat amb destinatari empresa es veuen a Canal Empresa. Però, a més, també s'hi veuen els tràmits FUE, estatals i municipals, que això no es veu a Tràmit Gencat, que són aquests tan importants dels municipis. Per exemple, la declaració responsable d'obertura d'establiment, que és un tràmit municipal, està a Canal Empresa. Gràcies. I tot i que és un tràmit municipal, l'han mantingut amb la mateixa estructura de tràmit que els tràmits Gencat. O sigui, són idèntics, tenen el mateix tipus d'informació, les mateixes pestanyes, etc. Quina peculiaritat té? Que el tràmit municipal inclou un cercador del municipi. Quan tu entres a fer la declaració responsable, et diu, vale, i a quin ajuntament el vols fer? Si aquest ajuntament on tu vols fer aquest tràmit és FUE, quan tu vas al tràmit i dius iniciar el tràmit, vas directament a tramitar al teu municipi. Això és cooperació entre administracions, aquesta que sempre en parlem i és tan difícil, està aquí. Tu entres a Canal Empresa, vas al tràmit de comunicació, li dius l'Ajuntament de Badalona i estàs a l'Ajuntament de Badalona tramitant directament. Si l'Ajuntament no es FUE, lamentablement, quan vas a tramitar, l'únic que podem fer és donar la web de l'Ajuntament i allà ja trobaràs el tràmit. D'acord? La diapositiva aquella que us posava al principi de les portes és igual que aquesta. Una empresa davant l'administració quan vol començar a fer alguna activitat o quan vol començar a fer un tràmit. És entrar al laberint i aviam què troba. Aquesta situació, que tots la coneixem i sabem que és així, la Finestreta Única Empresarial va crear una eina per intentar resoldre-la,
que és la cerca guiada de tràmits. Es podria dir que la cerca guiada de tràmits és com el fil d'Ariadna, el fil que li va donar perquè anés pel laberint. La cerca guiada de tràmits és més que un fil d'Ariadna, perquè un fil d'Ariadna et podria dir, mira, tu per fer aquesta activitat has de fer aquests X tràmits i donar-te un enunciat de tràmits i ja està. I no és així, perquè la cerca guiada de tràmits no només te'ls diu, sinó que els pots fer en un únic lloc, que és la FUE, per això és una eina FUE. Perquè els empresaris què volen? Quan volen iniciar un negoci, ells volen obrir de forma ràpida i simple, volen començar a treballar immediatament i no haver d'esperar. És una aspiració legítima. Què passa? Que tampoc pot ser tot tan fàcil perquè resulta que hi ha obligacions que té l'administració de control i de mantenir el bé públic i de tenim coses que controlar. Però els empresaris en realitat no són mala gent. Ells no volen fer les coses malament. Volen fer les coses que han de fer i no tenir problemes. Però nosaltres tampoc els hi posem sempre fàcil. No sé si ho podeu apreciar. Aquí hi ha una foto que és de la funcionària municipal, que és un usuari anònim de Twitter, que és molt graciós i si no el seguiu us recomano que el seguiu. És una foto feta en un parc d'alta muntanya. Hi ha una senyal de prohibit i diu excepte usos de l'article 8 del decret 166/1998 i de l'article 9 de la llei 9/1995. Sanció mínima 300 euros. O sigui, i aquestes coses l'administració ho fem. No tenim tendència a orientació client, a facilitar les coses a la gent. És que és fort, eh? La presentació la tindreu disponible i està la foto. Els hi hem de posar fàcil. Està bé que els exigim que compleixin amb les normatives, està bé que exigim i regulem les activitats que han de ser regulades, però no ho podem fer així, ho hem de facilitar. Què és la cerca guia de tràmits? La cerca guia de tràmits està dintre de Canal Empresa i també a les webs dels ajuntaments que són FUES, hi ha un enllaç a la cerca, inclús hi ha la cerca guia de tràmits amb marca blanca perquè la puguin insertar als seus ajuntaments. Està a la part de tràmits de formularis, podeu veure la cerca guia de tràmits i des d'aquí es comença. Què fa la cerca guia de tràmits? La cerca guia de tràmits fa la funció que sempre havien fet els informadors de l'OGE. Quan ve algú a l'OGE i vol fer una activitat, què fa l'informador? Li comença a fer preguntes i la primera pregunta que se li ha de fer amb algú que vol iniciar una activitat és quina activitat vols fer i on la vols fer. Doncs és exactament el que fa la cerca. Aquesta visualització de la cerca avui encara no està, tenia que haver estat pujada a pro fa molt temps, però com us haurà passat a tots, aquestes pujades a pros de vegades es van demorant, però sembla que dilluns ja la tindrem, aquesta visualització, que és la visualització amb responsiu. Si entreu avui encara la veureu en blau i amb l'aspecte que tenia abans que anar a l'empresa. Què fa la cerca? Primer, què vols fer? I t'ofereix una sèrie d'eines perquè busquis la teva activitat, un cercador tipus Google o un desplegament de CKEs i selecciones l'activitat o activitats que tu vols fer. Segon, on ho vols fer? I el municipi, igual tens un cercador, posa el municipi. I a partir d'aquí, iniciar activitat perquè de moment la cerca només és per inici d'activitat, esperem en un futur a mitjà termini poder incloure les modificacions, canvis de titular, etc. I a partir d'aquí, com un informador a l'OGE, et comença a fer preguntes. I aquesta activitat tindràs aquest tipus d'instal·lacions, quants treballadors tens, estàs interessat en economia cooperativa, etc. etc. La cerca guia de tràmits no és una forma de buscar un tràmit en concret. Si vosaltres esteu buscant un tràmit, ho heu de buscar al cercador normal, busques el tràmit. La cerca guia de tràmits és una sessió, i una sessió que pot ser molt curta o realment llarga en funció de la complexitat de l'activitat que voleu iniciar. D'acord? Va fent preguntes, si et vols donar d'alta, etc. I al final, la cerca t'ofereix tota la relació de tràmits que tu has de fer per a aquesta activitat i en funció de les preguntes que tu has anat responent. O sigui, poden ser 3 tràmits o poden ser 30, perquè si en tenim molts de tràmits entre tots.
A més de donar-te la llista de tràmits, que evidentment cadascun va a la seva fitxa de tràmit, et fa també un diagrama, que aquest pantallazo que us he donat no és molt, molt clar, però normalment es veu millor, us fa un diagrama de quins tràmits tenen dependència d'altres. Vale? I això és de tots els tràmits FUE, o sigui, dels que són Generalitat, dels ajuntaments i dels que són de l'Administració Central de l'Estat que estan a la FUE. En resum, la cerca fa la relació dels tràmits necessaris, de cada tràmit ens diu quina documentació necessitarem, quins requisits hem de complir, on es pot presentar, quins terminis i quines taxes dels tràmits Generalitat. Genera un resum de totes les passes a fer i de la documentació a presentar. Per què ens agrada tant parlar de la cerca guiada? Igual alguns de vosaltres heu vingut a diverses presentacions i ja us ho heu sentit. Perquè la cerca guiada és una eina imprescindible per la FUE. Tenim tants tràmits, tenim aquells 539 tràmits, que ni els nostres propis informadors de la OGE, que sempre han sigut professionals d'això, de la tramitació, no, ja no podien assumir, a la que van passar d'aquells 135 als 500, ja no podien assumir la complexitat d'aquests tràmits que moltes vegades estan relacionats. Perquè si tu estàs fent això i sobrepasses un cert número de metres, resulta que has de fer aquell, però aleshores si tens dipòsits de gas i això no sé quant t'aplica, és complicadíssim. És una eina fonamental per nosaltres mateixos, és una eina molt bona pels intermediaris, quan una gestoria té un client nou que fa una activitat fora dels que ells fan habitualment, poden fer una cerca guiada i assessorals. És una eina que agrada molt als tècnics municipals, perquè clar, aquest món de 513 tràmits Generalitat per ells és terra incògnita i els estan anant molt bé i sempre ens donen molt bon retorn. Jo us aconsello que la feu servir ni que sigui per curiositat, per provar-la i per veure com funciona i que la feu servir en relació als tràmits de la vostra competència perquè ens ajudeu a millorar-la si detecteu que hi ha alguna cosa que no està bé o hi ha alguna cosa que falta. Tenim millores pendents a fer a la cerca. Com us he dit, el càlcul de taxes els fa ara mateix la cerca guiada només dels tràmits Generalitat. Hem d'incorporar les taxes municipals. És una tasca molt complicada perquè les taxes municipals, tot i que han pogut homogeneïtzar els tràmits, els requisits a fer, cada ajuntament té les seves ordenances i funciona a la seva manera. Hem d'afegir tots els tràmits relacionats amb l'activitat econòmica, encara ens en falten alguns, sobretot els de competència supramunicipal, els que són de residus i aigües, de aquestes coses que les porten les agències. Gràcies. Hem de fer alguns ajustaments a l'eina per com es dona la informació i sobretot, això és molt important, hem de mirar d'incorporar els plans d'usos dels ajuntaments perquè les activitats es poden posar al territori en funció dels plans d'usos dels ajuntaments. Igual a un determinat ajuntament té un pla d'ús o el seu pla urbanístic que algunes activitats no es poden posar en un lloc concret del seu territori. I això és molt important que ho puguem tenir per acabar d'arrodonir la funcionalitat de l'eina. Els nous projectes que tenim de redisseny de la carpeta i la tramitació unificada. Com vaig de temps? És que no m'he portat rellotge. Vaig bé? Estem treballant amb un redisseny molt important de la meva carpeta o àrea privada de l'empresa dins de Canal Empresa. I aquest redisseny l'han volgut fer, sobretot, en primer lloc, amb transparència. Què han volgut que tingués aquesta nova carpeta quan l'empresa entri? Ara mateix, quan una empresa... Gràcies. Ara mateix, quan una empresa entra a la seva carpeta de Canal Empresa, el que troba sobretot és una relació de tots els tràmits que ha fet, un al darrere de l'altre. Si és una empresa petita, doncs Joan López, autònom, igual té pocs tràmits, però si és una empresa gran que té diversos establiments,
es pot trobar allà un reguitzell de tràmits que realment no li pot aportar molta utilitat. O sigui, el primer que ens vam plantejar al pensar com ha de ser la nova carpeta va ser que l'empresa, quan entri a la seva carpeta, trobi tota la informació que l'administració té d'ella, que la tingui estructurada, que vegi què té d'ella i dels seus establiments i que des de la carpeta pugui gestionar tota aquesta informació. Això és el que troba la carpeta ara mateix una empresa a Canal Empresa. Com podeu veure a la part de sota, està doncs, tots els tràmits que ha fet. I així és un disseny de prototip, no està acabat, però es veu prou clar, no sé si ho veieu bé. Així és com ens han plantejat que vegi l'empresa la seva informació quan entri a la carpeta. Que trobi, soc l'empresa tal, tinc tants registres, tinc tants documents pujats aquí, tinc tantes inspeccions, etc. Tinc aquests establiments i de cadascun d'aquests establiments també la seva informació. Això estaria molt bé, que quan una empresa entrés pogués trobar tot això. I de cada establiment, doncs les dades, els registres que té i els documents que pugui tindre pujats. Registre d'indústries, d'embotelladors, etc. Això és bonic, però com ho podem fer? Si cada registre és de cada departament, cadascú està on està, etc. Per fer això estem desenvolupant un projecte paral·lel de la carpeta que és el directori d'empreses, establiments i registres. Què ha de fer aquest directori? És el punt, el node, on hem de reunir la informació sobre les empreses que teniu cadascú de vosaltres als vostres registres perquè des d'aquí pugui pujar a la carpeta i l'empresa ho vegi i si l'empresa fa alguna modificació pugui baixar i anar al registre. Dins d'aquests registres que s'han d'associar al directori d'empreses i establiments hi ha un en concret que és el projecte del RADAE, que el Jorge també us en dirà alguna cosa més concreta després, no? Que és el nostre, el d'empresa i el del nostre departament i amb el que començarem. No cal que ens tornis a dir tot el que ja sabem de tu. Això passa molt sovint. Si una empresa vol fer un tràmit, s'ha de descarregar un formulari PDF i ha de tornar a posar totes les dades que ja ens ha donat mil vegades. Si una empresa vol fer una declaració que moltes vegades és periòdica, cada any ha de tornar a omplir totes les dades que nosaltres ja tenim. Per tant, el que ens vam plantejar al fer aquesta nova versió de la carpeta és que les empreses no hagin de treballar amb PDFs i que no cal que ens doni una i altra vegada les dades que nosaltres ja tenim. Per tant, ens vam plantejar com a requisit poder-li mostrar la informació que tenim i que només ens doni les dades que ens falten. Dades, no formularis. Per tant, quan una empresa vulgui tramitar des de la part privada de Canal Empresa, per exemple, fer una declaració responsable de posada en servei, li direm, de les dades que necessites per fer aquest tràmit, ja en tenim el 25%, te'n falta el 75%, dels documents que ens hauries de portar ja els tenim, tenim aquests, ens falten tants, i les taxes que has de pagar. Això és bonic. Hauríeu de dir, oh! És important, si ho aconseguim fer serà fantàstic, però és complicat i necessitarem l'ajuda de tots i totes. D'acord? Quan vulgui fer un tràmit, li presentarem un formulari web amb les dades preomplertes que evidentment podrà rectificar i si la rectificació d'una dada comporta un tràmit ja es dispararà el tràmit, però l'empresa ho ha de poder fer de manera senzilla i transparent. Us poso aquesta foto tan maca, que m'agrada molt perquè és màgica. Totes les fotos d'aquesta segona part en blanc i negre són d'un fotògraf francès que es diu René Maltet. M'encanta. Per recordar-vos que us he explicat abans que feia la cerca guiada. Quines coses fa la cerca guiada al final d'un procés d'aquestes preguntes? Ens dona la relació dels tràmits necessaris i de cada tràmit sap tot el que hi va. La documentació, els requisits, etc. I us ho recordo perquè la tramitació unificada
el que fa és ajuntar aquest nou espai de Canal Empresa amb la cerca guiada per poder fer el que nosaltres diem la tramitació unificada. No sé si ho aprecieu, la gràcia d'aquesta foto, que és la suma de les ratlles que fan quadrades, la tramitació unificada. Teniu la cerca guiada que us dona aquest conjunt de tràmits necessaris per fer una activitat. I què farem amb aquest conjunt de tràmits que ens ha donat la cerca guiada? Que es puguin gestionar a la vegada. Si tu has fet una cerca guiada, que els puguis gestionar igual, que puguis saber quins d'aquests tràmits que et diu la cerca ja tens fets i quins et falten, i igualment que et digui de totes les dades que necessitaràs per fer tot aquest conjunt de tràmits, quines dades et falten i quines ja tens preparades. Com ho farem això? Posant la cerca guiada incrustada dintre la carpeta. Quan dintre de la carpeta de Canal Empresa un empresari busqui un tràmit, pot buscar un tràmit, però també pot buscar una activitat. O sigui, pot buscar el tràmit de responsable de taller d'automòbils o pot buscar l'activitat taller, amb la qual farà una cerca guiada dins mateix de la carpeta i li sortiran tot el conjunt de tràmits que necessitarà per legalitzar un taller d'automòbils. Perdó. Mantenim la reparació de vehicles motors. Et diu aquí els tràmits que has de fer per iniciar l'activitat, la cerca guiada inclosa dintre de la carpeta. Si tu fas la cerca guiada dintre de la carpeta, et traurà l'arbre de tràmits que has de fer i tu pots, tots els que ja puguis iniciar de forma simultània, perquè n'hi ha que depenen uns dels altres, els podràs fer. Si tu fas aquests tràmits tots junts, et dirà del global de tots aquests tràmits, que són una activitat, igual que d'un tràmit sol, quines dades necessitaràs, quina documentació hauràs de portar i quina tens i quantes taxes hauràs de pagar. A més d'això, haurem de fer la federació de carpetes. Per què necessitem la federació de carpetes? Perquè si d'aquesta cerca guiada i d'aquest conjunt de tràmits extraiem un conjunt de dades, després què en farem d'aquestes dades? Cadascuna d'aquestes dades de l'activitat haurà de viatjar a cadascun dels llocs de registres, de tràmits que han de fer. Siguin de l'administració que siguin, perquè dins d'una activitat hi ha tràmits de la Generalitat, de diversos departaments, hi ha tràmit d'un ajuntament i haurà d'anar cap allà. Aquestes dades han d'arribar a on els hi toque i un cop consolidades han de visualitzar-se a la carpeta. I des de la carpeta s'hauria de poder veure l'estat dels tràmits que s'han iniciat, siguin de l'administració que siguin. És a dir, que quan una empresa vegi el seu llistat de tràmits dintre la carpeta, ha de veure també els de l'Ajuntament i ha de veure en quin estat estan. Tot plegat, el que volem fer amb la part privada de Canal Empresa és oferir a l'empresa un autèntic panell de control, que tingui un lloc on entri i pugui veure tota la informació que tenim d'ella, que pugui fer tots els tràmits que necessiti, que tingui accés a tots els registres que té la seva empresa. I una cosa molt important, que també no us he posat la diapositiva, però estem treballant, que és la gestió de les representacions. El món empresa és un tema important, perquè les empreses moltes vegades no treballen, no tramiten elles mateixes, sinó que tramiten a través d'intermediaris. Per tant, tota la part de representació i d'intermediació també hi ha a dintre el projecte de la carpeta una part important dedicada a aquest tema. També hem de poder rebre la carpeta tots els avisos i notificacions dels seus expedients, siguin de l'administració que siguin, i han de tenir expedients complets. Estem treballant perquè puguem integrar a dintre d'un expedient també les parts de les inspeccions. Perdó. Vaig mirar la meva jefa. Digue'm la paraula que em falta. De les inspeccions, etc., que ara mateix estan deslligades. És molt important que si tu tens tota la teva informació com a empresa a dintre la carpeta i d'un establiment i estàs tenint una inspecció o tens un sancionador, que ho puguis veure relacionat
a dintre del teu expedient i a dintre del teu establiment. En resum, de la revisió aquesta de l'àrea privada que estem fent, els ítems importants són aquests, que volem treballar amb transparència màxima, que l'empresa sàpigui tot el que l'administració té d'ella, que treballarem amb dades, muert els PDFs, bé que algun índex. Això és molt bo, però serà complicat, perquè ens hem de posar d'acord amb quines són les dades i que no tinguem la mateixa dada repetida amb noms diferents cadascú de nosaltres, els nostres back-office. Serà complicat, però és un repte molt engrescador. Hem de fer la federació de carpetes, aconseguir la tramitació unificada i que sigui de veritat un centre de control per l'empresa. Això és una mica la visualització del disseny de com podria quedar. Hem de treballar junts i no hem de sembrar forats. És molt important que ho puguem fer. Necessitem la vostra ajuda per poder fer funcionar bé la FUE, perquè aquestes eines que té la FUE, que són cara a l'empresa, la cerca guiada de la carpeta, realment funcionin. Necessitem que us ho mireu amb carinyo, que ens ajudeu a que els tinguem actualitzades, a que si falta alguna cosa, que ens ho digueu, per favor. L'administració electrònica és imparable i els dinosaures van a morir. Crec que no cal afegir res més. La situació de l'empresari davant de l'administració era aquesta i no podem permetre que segueixi sent aquesta, precisament perquè, com que tenim l'administració electrònica, és molt fàcil que tots estem connectats i que tots participem. L'empresari ha d'estar al centre, no ha d'entrar en un laberint i anar buscant d'un costat cap a un altre la informació. L'empresari està al centre i tots han de concórrer al centre on està l'empresari. I això és el que vol ser la finestreta única. Si teniu alguna pregunta, aquí estic. Gràcies. Aquí teniu l'adreça de correu de Canal Empresa, també tenim el Twitter de FUE EmpresaCat. Insisteixo, els suggeriments són molt benvinguts. Qualsevol cosa que detecteu de continguts vostres que no estiguin bé, per favor digueu-nos-ho. Jo he anat una mica de pressa i em donava la sensació que no tenia temps, però volia insistir en una altra cosa. Les fitxes de tràmit. Quan vosaltres teniu una fitxa d'un tràmit vostre, jo us demano, per favor, que us la mireu amb molt carinyo. Des de Canal Empresa estem detectant que cada vegada més la gent arriba directament de Google a la fitxa de tràmit. Crec que estem ja amb un 45% de lo que es diu cerca orgànica. Quan un munta una web, se la imagina, fa els itineraris, dius, aquí està la home, no sé què, la distribuïdora, però després la gent busca a Google i va de Google al tràmit. I tota aquesta informació que tu has posat pel camí se la perden, sobretot si no hem tractat els tràmits amb carinyo. I us ho demano, per favor, les fitxes de tràmit són molt importants. És la unitat bàsica de coneixement que compartim tots, que està a DGAC, que està a la vostra web, que està a Canal Empresa i que es pot trobar també des dels ajuntaments FUE. És la unitat primordial, és l'àtomo de la informació de l'empresa. Per tant, a les fitxes de tràmit sigueu carinyosos, poseu-hi tota la informació que calgui i podeu posar a la fitxa de tràmits enllaços a la vostra web, si a la web hi ha una part que ho expliqui millor. Però penseu això, que la fitxa de tràmit és cada vegada més el punt d'aterratge de la gent, directament de Google a la fitxa de tràmit, i no passen per la web. Per tant, sigueu carinyosos amb les fitxes de tràmit, farciu-les bé, poseu-hi tota la informació que considereu que fa falta. Va, alguna pregunta? Hi ha alguna administració de l'altra comunitat autònoma que ja tingui implementat? Hola, bon dia. Hi ha alguna administració d'una altra comunitat autònoma que ja tingui implementat la FUE amb totes aquestes noves opcions que esteu desenvolupant? Pues jo crec que en una comunitat autònoma no,
I on estem segurs que no és Europa, que ara ve la meva jefa que us ho explique. Perdó, jo aprofito, me cuelo. Sí, sí. No, doncs no hi ha ningú, esta funciona, no? Em sentiu bé? Sí. El cert és que som pioners en aquest tema perquè la integració dels tres nivells d'administració